cas quan entreu a l'obra. Suc de bonta! Compreu-me suc de bonta! Tanqueu la vàlvula número 1. Veniu, tinc una idea! Ha, Sense por! Agafa! el tinc! Sóc la canya! Bitxa caçat! Aquella terra distant és el futur de Barabú. Has d'anar a trobar-la, per la teva gent. I així és com buscaré... Només tu pots sentir la veu que surt del teu cor, petit. No em creu ningú. Prometo que faré casa al meu cor i trobaré l'oasi de Bontes. No hi ha res impossible! D'acord, em pots seguir un dia. Pesca! Agafa! Cortamo! Tu què ets? Fora d'aquí!